Avui hem vingut fins a Sant Quirze del Vallès, on el nostre protagonista ens ha preparat tot un espectacle, tota una col·lecció de fins a 180 samarretes. És el soci del Centre d'Esport Sabadell, Sergio Pellicer. Déu-n'hi-do, quina col·lecció tens aquí. Sí, hi ha molta història de futbol i molta història arlequinada. Quin és l'origen d'aquesta col·lecció? Quan se't va encendre la bombeta de dir, vinga, va, vaig a començar a col·leccionar samarretes? Sí, doncs a casa tenia unes quantes samarretes arlequinades i vaig fer una foto. Ara no recordo el perquè de la foto, però sí que vaig fer una foto i sortien 7 samarretes arlequinades de diferents equips. Llavors doncs, vaig veure aquesta possibilitat, a veure què número d'equips arlequinats hi ha al futbol català, al futbol nacional i a la resta del món. I vaig començar a replegar samarretes. Vaig començar a replegar samarretes de diferents equips i vaig començar a contactar amb equips de futbol que portaven la samarreta arlequinada. Llavors, a partir d'aquesta connexió amb els equips, doncs vaig a replegar cada vegada més samarretes, ja vaig començar a fer publicacions, ja vaig conèixer la història dels clubs, la història de la samarreta o la història de la gent del club a través de la samarreta arlequinada, que això és pues, el final de la col·lecció, no? O el fi de la col·lecció. Conèixer gent, conèixer equips, històries i anècdotes a través de les samarretes arlequinades. Anem a repassar algunes, per exemple, anem a començar per aquí, perquè, clar, les tens dividides. Aquí, per exemple, trobem les nacionals, no? Les espanyoles, diguem. Aquí tinc la samarreta de la Rosa, que va fer una promoció del play-off de la temporada 2019-2020, que va trigar 101 dies en arribar a casa. Diferents motius d'entesa amb la gent de la Rosa, doncs va, al final bueno, la samarreta es va perdre per correus, van tornar a fer una nova i es va allargar tot l'estiu fins al setembre. Clar, quan fas una col·lecció i tens una samarreta que és una samarreta una mica especial per ells i ja per la col·lecció, es fa gràcia no tenir-la i bueno, va lluitar per tenir la samarreta i va ser l'anècdota de 101 dies. I d'Espanya? Evidentment no podien faltar els equips catalans de totes les categories, perquè aquí també trobem futbol regional, futbol de primera, segona, tercera catalana, fins i tot. Tercera i quarta catalana, sí, sí, sí. I d'aquí sí que no podria quedar-me amb una samarreta només, perquè he compartit moltes històries i moltes anècdotes amb gent, perquè a Catalunya sí que n'he viatjat i n'he anat a camps de futbol i parlat amb la gent de futbol, la gent dels equips, i et fan sentir com un soci més, com un aficionat més del seu club. A través de la samarreta arlequinada doncs, compartint coses. I aquí tenim la joia de la corona, ho podem dir així, moltes, moltes samarretes del Centre d'Esports. Quantes, no sé si les tens comptabilitzades? Sí, del Centre d'Esports Sabadell tinc 34 samarretes. Ja tens la d'aquesta temporada, alguna d'especial aquí que recordis? Bueno, tinc la de la Marató, tinc la samarreta que feia la commemoració dels 100 anys de Requinat, aquella edició especial i numerada, i la samarreta que també fa gràcia tenir, la samarreta que portava el CES Inclusiu, amb el seu logo dedicat i tal, pues una samarreta també que em fa gràcia. D'Espanya, Catalunya, evidentment el nostre centre d'esports, i ens anem fins a Europa. Tenim moltes samarretes europees, veiem també alguna del Bristol, i anem a la resta del món, perquè aquí ja trobem fins i tot l'origen de l'arlequinat. Sí, a la secció, bueno, quan jo presento el blog Les Samarretes, que explico una mica de la història, també bueno, tinc aquesta secció de curiositats arlequinades, i això va començar amb la samarreta del Kobe, que porta els rombos, i era pues, bueno, com va començar a ser, va començar l'arlequinat, no? L'arlequinat era un pallasso d'Itàlia que portava la roba de diferents colors, tota cosida, pràcticament com un drapaire, i més o menys la roba feia, o els trossos de roba feien rombos, pues, el Kobe porta aquests rombos, i vaig fer la curiositat arlequinada explicant què és l'arlequinat. Doncs Sergio, moltes gràcies per acompanyar-nos avui en aquesta exposició, perquè pràcticament és una exposició de samarretes, i esperem que seguim sumant aquestes 180, ja ho veieu. L'arlequinat que traspassa Sabadell, que va més enllà de Sabadell, i que molts equips d'arreu del món han apostat també pels quadres.